Les pluges torrencials deixen zones inundades a Oliva i Piles. La platja de la Goleta de Tavernes es torna a quedar sense arena. Fins a 80 litres per metre quadrat s'han acumulat en poc més d'una hora en poblacions com Oliva o Miramar, pluges torrencials que han fet que s'inundaren algunes zones com l'or de la bosca d'Oliva o l'urbanització oliva nova golf El fet que no hagi plogut la resta del dia ha ajudat a desaguar. També s'han vist afectats alguns camins i la Casa de Cultura de Piles, en concret el camí baix entre Piles i Oliva i el camí Racó. Aquesta intensa pluja ha afectat també el Saló d'Actes de la Casa de Cultura, ja que està construït en un subterrani perquè veig en la intensitat en la qual plovia, atents a aquesta dada de Miramar, dels 79,8 litres per metre quadrat registrats per l'estació meteorològica municipal, 23,6 s'han registrat en tan sols 10 minuts. Les pluixes d'esta última jornada han provocat alguns problemes a Tabernes de la Badigna. Es registraven 45 litres per metre quadrat, la qual cosa generava algunes situacions complicades en l'avinguda de la Marina a la platja de Tabernes. I també estallava el camí de la Dula i altres camins rurals. Pero sin esdute el pichor de esta jornada está la evidencia de que gran par de la zona residencial de la playa de la Goleta estaba ya desde la mar, como indicaba la alcaldesa Ballera, La Romero, y han desaparecido cerca de 30.000 metros cúbicos que se habían depositado como trasvasamiento de arena en el litoral para evitar la regresión. Però a les 11 d'este matí, Renfe ha restablert el servei de rodalies, tot després de que a nit suspenguera els trens a causa de l'alerta roja emesa per a Emet per al dia d'avui. La pluja s'ha deixat caure al llarg de la matinada de forma abundant, però a primera hora del matí l'alerta d'Emet al litoral de València ha canviat a taronja i més tard a groc. Després de valorar la reactivació del servei de ferrocarrils amb nucli en València, s'ha posat en marxa cap a les 12 del migdia, tant el de rodalies com el el alta velocidad y larga distancia. Al día de la jornada se ha programado un tren entre Gandía en y Silla cada hora. Ahí sí iban las frecuencias toti y ya ja van a producir algunos retrasos. En total éramos en el tren unas 50 personas aproximadamente. De las 8 a menos 10 que tenía que salir el tren, pues nos dicen que saldría casi las 9 de la noche. El caso es que conforme nos dice que salíamos a las 10 de la noche, dice, bueno, se ha suspendido el servicio, el tren no va a salir. Se supone que es una alerta roja, que tenemos que estar en nuestros domicilios y en normal és es que la gent que estem que ens porti als nostres domicilis, ¿no? Després de diversos retrasos a última hora de la vesprada, l'alerta roja a partir de les 9 de la nit provocava que el tren, que hauria d'haver des de Silla una hora abans, haguera de suprimir-se. Això, almenys, és el que es van anunciar als usuaris. Afortunadament, el tren es va posar en marxa vora les 22 hores. Respecte a les mobilitats en carretera limitades des de nit, també s'han alçat este migdia, excepte en algunes carreteres per tal de facilitar la circulació als mitjans desplegats Les autoritats decretaven l'alerta roja a la Safor a partir de les 9 de la nit d'ahir. Davant d'això, alguns comerços van decidir tancar les portes durant el matí d'avui, així com les instal·lacions públiques, que també han estat tancades, i es van imposar a més restriccions de mobilitat. El temps, això sí, ha millorat durant el matí i el Centre de Coordinació d'Emergències, 112 de la Generalitat, ha reduït el nivell d'alerta a groc i no ha hagut greus incidències. Els veïns, en general, han agraït les mesures perquè prefereixen previndre que curar. Que vale més prevenir que curar. No diu el dit això, pues sí, a lo millor en este moment diuen han exagerat, però és es que haver ha pogut passar perfectament tots els litres que han caigut a lo millor en oliva que n'han caigut molts, en puestos en llocs haver pogut caure sin nan dia. Claro, a Manibut el día de China y ve que exagerado, pero yo pensé que tenía no que prevenir las cosas. Después de todo lo que ha pasado, es normal que ahora seamos más precavidos y que la primer, cuando pasó todo lo de la Dana en la zona de Valencia nos lo tomamos todos un poco así, que era una tontería y ahora estamos un poco pues, todos con el miedo. Entonces entiendo que haya comercios que hayan decidido cerrar, al final es nuestra seguridad. Los comercios locales, en cambio, es que siendo la inestabilidad a la cual es viven son meses, la falta de coordinació entre les autoritats i l'absència de solucions i ajudes. Jo penso que s'han precipitat un poc, penso que no hi ha realment coordinació entre tots, Creo que se debería de haber tomado otras medidas y para mí han sido extremadamente eh, Desmesuradas. Estamos aquí abiertos, en principio porque yo he venido andando, sí que es cierto que mi compañera, ella teletrabaja, yo le he dicho que si había alguna incidencia o lo que sea, lo principal es, pues bueno, la vida al final aquí es un poco de humanidad y tener paciencia. Sí que hay un poco de inestabilidad porque, claro, abrimos, no abrimos, ahora los nenes que hacemos, lo que pasa es que, claro, los que estamos aquí de pequeño comercio tenemos que continuar, no podemos parar porque nosotros llevamos mucho retraso con todo lo que ha sucedido. Y, y bueno, también estamos afectados, pero tampoco nos han puesto soluciones a nosotros en el aspecto de que, qué pasa ahora con una trabajadora afectada. No hay ayudas, no somos una empresa directamente que nos ha caído aquí el DANA, pero sí que tenemos trabajadores que están en esa situación. Entonces, pues bueno, estamos un poco aquí a ver qué sucede. El proinvenida Unispe el base de va a sumar a ir un anado derroto en el inicio de la segunda fep esta vegada per 72 y 83 frente al Fibu y Palma cuarto partido perdido de la temporada en un encuentro en el de Alejandro Mesa van a tornar a demostrar que pueden jugar frente a cualquier rival pero la falta de gasolina va a tornar a ser clau en el final. del partit. A pesar del mal inici, van arribar a posar-se per davant i tornaren a il·lusionar a l'afició quan aconseguiren un parcial de 0 de 9 entre el final del segon quart i el principi del tercer. Però a partir d'ahir, Palma va pujar el nivell defensiu i començaren els errors dels gandians. El primer quart no va ser bo per al conjunt d'Alejandro Mesa i va acabar amb un parcial de 10 13. Després d'este va vindre el do de pit de l'Units pel Bàsquet Gandia, que després d'un mal inici de quart, pujaren molt la intensitat, tant defensiva com ofensiva, finalitzant el quart amb un 14 7 i deixant el Lluminós al descans en un 31-30. La segona part arrencava com va finalitzar la primera, amb el Gandia molt centrat, ja no un parcial de 0-9, però el bon final dels mallorquins, sobretot de Miller, va posar el quart amb 23-9. En l'últim període es demostrava que la falta de gasolina i de les referències interiors penalitzaren i molt els de Mesa que van pagar el partit amb derrota i van tindre un últim parcial de 18-14 per a caure i tornar a tancar el partit amb derrota, esta vegada, com dèiem, amb 72-63. Opel i en Alcodar, Motors Gandia, han patrocinat els esports.